Una forma de descobrir Catarroja a l'Horta Sud és a través dels seus murals urbans, pintures inspirades en el Parc Natural de l'Albufera, però també en valors com l'educació o la igualtat. Un art de carrer del que els oferim una mostra. Estirant del fil de la memòria, Lluïsa Penella ha aconseguit recrear la imatge del port de Catarroja abans de la reforma. Està fet en blanc i negre, donat que partirem d'aquesta imatge antiga i això pues, també li ha donat un aire aixina com més oníric. El port, la pesca artesana i la vela llatina són el punt de partida. Murals que pivoten al voltant de diferents temàtiques. A aquest espai hi ha una selecció d'aus de l'Albufera i en este altre les eines autòctones per a la pesca. Pues cada poble té certes peculiaritats en cada un dels mornells i els ralls i així estan retratades les nostres. La pintura com a element integrador, un urbanisme de transformació que continua actiu. És una paret que m'ha cedit l'Ajuntament i m'he inspirat en el que estic treballant ara, que és al voltant de la natura, concretament fauna, avifauna i un poquet de botànica. Un projecte que va néixer fa 8 anys per a reestructurar l'àrea urbana i que s'ha convertit en tot un museu a l'aire lliure i ara més té nombroses connotacions transversals. En principi el que pretenia era dignificar espais que estaven degradats, però després donar un missatge a la població, un missatge especialment contra el racisme, un missatge d'igualtat. Més d'una trentena de murals per a difondre art als quatre vents.